En aquest vídeo es mostrarà l'aplicació de l'apòsit supressor PHMB que està indicat en ferides infectades i cremades de primer i segon grau. L'apòsit es traurà del seu embalatge i es retiraran les proteccions de plàstic que el recobreixen. Seguidament s'aplicarà directament sobre la ferida, que ha d'estar neta i seca. Una vegada aplicat el producte a l'extremitat, es taparà amb gasses o amb l'apòsit secundari habitual. Es recomana vigilar la seva retirada, ja que pot transformar-se en papir al cedir tota l'aigua per a l'equilibri de la ferida. En aquests casos, es recomana utilitzar sèrum fisiològic per a la seva retirada.